Fa uns anys l'associació Alliberem-nos va pintar un pas de zebra amb els colors del col·lectiu LGTBIQ+, al carrer Antoni Llopis d'Olot. Des de fa pocs dies hi ha pintades esvàstiques, una falç i un martell i diferents missatges homòfobs al damunt. Des d'Alliberem-nos ho atribueixen a una bretolada sense sentit, atesa la incoherència de la relació entre els símbols. Jo la veritat és que quan vaig veure, quan vaig veure aquest Heil Hitler escrit així, d'aquesta manera tan mal escrit, i les creus gramades mal fetes, i la falç i el martell al costat, la meva primera reacció va ser riure. Però això crea inseguretat. Si algú del col·lectiu que no ho té gaire clar passa per aquí i veu això, doncs es pot sentir atacada. Bueno, no és que es pugui sentir atacada, és que està sent atacada, òbviament. El mes de juny és el mes de l'orgull LGTBIQ+, i Buixadors creu que les pintades en el pas de vianants poden tenir-hi relació. Diu que els atacs homofòbics de les rotxes són residuals, però que cal estar alerta ja que estan en augment. S'ha fet molta feina en els centres educatius i tal, però jo crec que, hòstia, ara hi ha com una involució a vegades, penso. Saps què passa? Que com que hi ha gent que sembla que li faci por, aquí hi ha una pintada en anglès que diu I am hetero, soc hetero, soc heterosexual, i penso, i què passa? Que et sents amenaçat per aquests colors, per aquesta bandera? No té cap sentit. El cas de les pintades al pas de vianants ha estat denunciat a la policia per un privat, però no hi ha massa res a fer, ja que, segons explica Buixadors, les càmeres de vigilància de la zona no funcionaven. De totes maneres, s'espera que l'Ajuntament d'Olot netegi el pas de vianants en els pròxims dies.